gros, perquè antigament hi estaven enterrats aquí, molt gros. Què pretenem? Que davant d'un quadre, davant d'una escultura, no ens limitem a dir m'agrada, no m'agrada, sinó que busquem, doncs, per exemple, la composició, el volum, busquem d'on ve la llum, personatges, els colors, qui ho fa i per què ho fa, sobretot, i a qui va dedicat. Per tot això el que fem, doncs expliquem com ha anat evolucionant l'arquitectura, l'escultura, la pintura al llarg del temps. I també el que fem és visitar exposicions. Hem anat a Viena per veure Klim, hem estat a Amsterdam per veure Vermeer, només que interessi allò que fem i després que hi hagi una certa voluntat de posar-se davant d'una peça artística i no limitar-se a dir m'agrada o no m'agrada.